Com deia Esperanza Aguirre, que pretén guanyar les eleccions a Madrid i esperem que la bona gent de Madrid ho impedeixi, o Xavier Trias, que pretén seguir governant la nostra ciutat, tenen moltes coses en comú. Nosaltres, tota la gent que estem aquí, tenim moltes coses en comú i per això hem fet Barcelona en Comú, però ells també tenen moltes coses en comú. Per exemple, estan rodejats de corrupció. Abans es recordava, Xavier Trias ha estat la mà dreta de Pujol durant un munt d'anys. Aguirre, el seu conseller i mà dreta, està detingut per la Púnica. I tenen Bárcenas, i tenen Fèlix Millet, i tenen un munt de casos de corrupció al seu voltant. I ens pretenen fer creure que ells no sabien res. Ja no ens creiem les seves mentides i sabem que tots ells són còmplices i autors directes del que és un autèntic saqueig de la nostra ciutat i de les nostres institucions. També tenen una altra cosa en comú. Convergència i Unió i el Partit Popular tenen una altra cosa en comú, que és que no paren, tenen una mania compulsiva per privatitzar serveis bàsics i per retallar drets fonamentals. I posen en perill la nostra sanitat, la nostra educació i permeten que s'especuli amb l'habitatge, posant en perill la vida de la gent. I per fer-ho ens diuen que no hi ha diners. Que no hi ha diners, diuen. Quan després tenen milers de milions a Suïssa, a Andorra i a no sé quants paradisos fiscals, que no hi ha diners amb tots els milions que s'han mogut al Palau de la Música, que no hi ha diners quan es van fer les obres de Sant Pau al nostre hospital públic amb un sobrecost de 70 milions d'euros i hi ha tinents d'alcalde del Partit Socialista que estan imputats per adjudicar càrrecs a dit i per frau fiscal, que no hi ha diners, no ens creiem les seves mentides i exigim que ens tornin els nostres diners perquè els necessitem pels nostres hospitals, per les nostres escoles bressol, per garantir els drets de la ciutadania. Hi ha diners. Hi ha diners per targetes Black, hi ha diners per fer una marina de luxe, per privatitzar el nostre port i que vinguin iots de mafiosos de 170 metres amb dues piscines. Per això sí que hi ha diners. Per rescatar la banca sí que hi ha diners. I no hi ha diners per les persones. Aquí l'únic que falta és voluntat política. I per això estem nosaltres aquí. Una altra cosa que tenen en comú és que quan han dit que intentaven criminalitzar-nos, que ens deien delinqüents, que ens deien terroristes i que no colava, que la població ho tenia molt clar i no colaven les seves mentides, aleshores han vingut a dir-nos que nosaltres no tenim experiència, que governar una ciutat com Barcelona és una cosa molt seriosa i que s'ha de saber el que es fa i s'ha de saber gestionar i s'ha de tenir experiència de gestió. Tenen raó. No tenim experiències en ficar la mà a la caixa, no tenim experiència en sobres, no tenim experiència en dietes, no tenim experiència en privilegis, no tenim experiència en tenir 15 seus embargades per saquejar les arques públiques. En això no tenim cap experiència.